I ara és el torn de la nostra especialista en nutrició, Elisa Escorihuela. Ens porta consells ben interessants per a tindre una bona alimentació, ben saludable. A veure què ens conta avui. Ui, mira, altra vegada. La Elsa Pataki amb el dejú intermitent. Dejú intermitent? Sí, el dejú intermitent és una dieta en el que es combina períodes de dejú amb períodes amb els que pots menjar. Això és el que fa Pasqual. Toni, justament Pasqual. Vols dir que jo puc estar hores sense menjar i després pegar-me una fartera del que vulgui? No, Toni, no, això no funciona així. Tens que fer una dieta adequada a les teues característiques i al teu objectiu. Mira, acaba de fer-me la permanent i me contes alguna coseta, que això m'interessa. Home, no sóc la Pataki, però Sònia té unes manetes que m'ha deixat fet un pincell. T'ha quedat perfecte, estàs guapíssim. Escolta, anem al que tocava. Conta'm alguna coseta al voltant d'això del dejú intermitent. Són períodes de menjar i períodes de no menjar. Per exemple, el més bàsic, el de 12-12, que són 12 hores menjant i 12 hores de dejú. Anem al de la teua Pataki, que són 16 hores sense menjar i 8 hores que pot menjar. I passem a altres nivells, com és un menjar al dia. Però en un menjar al dia pot aguantar una persona? No aniries pegant bacs per ahir? Té que estar tot molt planificat i molt personalitzat perquè no val per a totes les persones. Quan ja han passat aquestes hores i hem de trencar el dejú, què és el que es fa? Hi ha que fer una dieta adequada i adaptada a l'objectiu, que pot ser pèrdua de greix o que pot ser també una reducció dels triglicèrids, una reducció de la inflamació. I ja que és hora de desdejunar, per què no em poses un exemple? Vols que te faig el desdejuni? Ja que estem. Tinc una idea. Anem a fer unes coquetes que te van encantar i són perfectes. Avui volíem fer unes coquetes amb farina integral que ens recomanes. Perfecte. Mira, tenim vàries, tenim la de centeno, d'espelta, d'avena. Per a les coquetes la d'avena integral està molt bé. Quina és la diferència entre una farina integral i una farina normal? És una farina més forta. Sempre és millor perquè és més consistent i és més natural. Al final no està refinada. La fibra que modula la resposta de sucre en sang. Per tant, molt millor. Les coquetes només duen això, la farina d'avena? Fixa't, parlant de fibra, jo crec que ficant unes llavoretes estaria molt bé. Tenim d'amapola, de sèsamo, chia... Jo crec que una miqueta de tot estaria molt bé. Una barreja i posem un poquet de tot. Així teniu. Gràcies. Ja tenim els ingredients, però Elisa, jo voldria aprofundir alguna miqueta més al voltant d'això del dejuni intermitent, que m'interessa molt. El dejuni intermitent és una pràctica que s'ha de fer sempre baix la supervisió d'un professional. Afavoreix la pèrdua de greix, millora la pressió arterial i pot ajudar en malalties com la diabetis. També activa el procés d'autofàgia, un sistema de regeneració natural a nivell cel·lular que té beneficis per a la salut. Això sí, recorda que aquesta pràctica no és adequada per a tot el món, donat que si no es fa correctament podria fins i tot tindre efectes negatius. Però si és important tindre a cura el dejuni, és molt important també el moment de començar a menjar. És a dir, trencar el dejun. Què anem a fer? Unes coquetes amb un extra de proteïnes, de fibra. Abans hem parlat del tema de l'autofàgia. Com funciona aquesta tècnica del dejú intermitent? Pues és molt senzill, perquè és com fer una neteja del nostre cos. Totes les coses roïnes, fora. O sigui, dirien que com no estem alimentant el cos, ell va alimentant-se de tot el que ja no ens val, no? Les cèl·lules mortes i tot això. Exacte, i afavoreix un procés antiinflamatori, una regeneració total. Per això és important. Però no per a tot el món, Toni. Clar, per a quin tipus de persones no estaria indicada aquest tipus de pràctica? Pues, per exemple, les dones que estiguen embarassades, en període de lactància, persones que patissin ansietat, per a xiquets, per supost, per a les persones majors. I estic pensant-me que crec que encara no estic preparat per al dejuni intermitent, però vaig a començar a fer-lo a la inversa, desdejunant. A la vostra salut. La cosa molt bona. Està bo. Ai, Toni, espera que em porta una carmanyola plena de coquetes d'eixes que han preparat. Però no sé, no ho tinc del tot clar, perquè tenien tan